Una de las polémicas de esta semana ha sido el ataque del diputado de Esquerra Republicana de Cataluña, don Gabriel Rufián, contra Junts per Catalunya por los presuntos encuentros entre don Carles Puigdemont o representantes del señor Puigdemont, como el señor Alay, con representantes del gobierno de Rusia. Señor Rufián, preguntarle por las informaciones que han aparecido hoy sobre las supuestas reuniones de Puigdemont con emisarios del Kremlin. Pues saben que yo intento no hablar casi nunca o nunca de Junts o de ese espacio de la antigua convergencia, pero con la que está cayendo lo voy a hacer. Creo que son señoritos que se pasaban por Europa reuniéndose con la gente equivocada porque así durante un rato se creían que eran James Bond. No nos representan. Y me estoy conteniendo. Exigim una rectificació urgent d'Esquerra Republicana de Catalunya. Aquest to despectiu no és propi de la política. Fons i formes. I m'estic contenint. Ens semblen molt injustes, especialment perquè venint d'algú que forma part del moviment independentista, dona peu a que si fer més verídica la fantasia, que almenys els que hi hem estat aquí sabem que ha creat la Guàrdia Civil i suposo que també en part el CNI i algun jutge. No ha tingut mai cap contacte a Rússia per demanar suport a la independència de Catalunya? No, en absolut, perquè és que no ho fem ni a Rússia ni enlloc. Lo curioso es que los medios que podríamos considerar independentistas catalanes lo han presentado como si hubiera sido una cosa personal del señor Rufián. Són conegudes les formes de Gabriel Rufián a l'hora d'expressar-se. No crec que interessin a Esquerra Republicana en aquests moments, insisteixo, Pere Aragonès intenta reeixir en la gestió i jo crec que una polèmica com aquesta entorpeix aquest objectiu, però en tot cas Esquerra Republicana també ha de ser conscient i el senyor Rufián ha de ser conscient que aquells als qui ell anomena senyoritos són els seus socis de govern. Ja sabem com és en Rufián. Què hem de dir d'ell que no sapigueu? Que té menys tacte que un proctòleg amb guants de boxa? Que al seu costat Joan Tardà sembla un personatge de The Crown? Que és més inoportú que un mormó a la porta del Bagdad? Quant temps de tertúlia. Ahir Gabriel Rufián va fer teatre a la sala de premsa del Congrés. Segur, per això seguríssim que ho portava estudiat de casa. Comunicativament és molt evident, és a dir, tu agafes el tema comunicativament, quan s'equivoca recupera la paraula que perquè ja la té memoritzada. Per tant, aquí sí que no m'enganyarà, és a dir, és evident que Gabriel Rufián ho portava de casa. Ignoro també què pretén Rufián amb aquesta tremenda sentència, amb aquesta declaració de guerra, perquè no acusa individualment amb noms i cognoms. Parla a l'engròs de Junts per Catalunya, a tot el partit. Perquè el problema no és el que diu, que també, però sobretot com ho diu. No oblidem que hi ha una operació encara oberta en què s'intenta demostrar lligams del tsunami democràtic amb Rússia i amb aquestes paraules Rufián valida totes les informacions desmentides que relacionen l'independentisme amb el Kremlin. Però la pregunta és per què diu això Rufián ahir? Quin motiu el porta a airejar això públicament? En aquesta situació tan greu, en la qual molta gent no li podrem perdonar mai a la vida a Gabriel Rufián el que ha fet, per un acte de traïció, un míssil directe a la línia de flotació de l'exili del president Puigdemont, una bala a favor de les clavegueres. Clau està en el to que fa servir Rufián, perquè que l'ahir va anar a Rússia, ho va explicar ell mateix al setembre. En una entrevista, i va dir que anava per preparar una possible visita de Puigdemont, que al final no es va donar. És a dir, que hi va haver entorn de Puigdemont anant a Rússia, és un fet. Però fa quatre dies tothom es feia fotos amb Putin. Tothom. No tothom? Bueno, doncs molta gent es feia fotos amb Putin. Molta gent es feia fotos amb Putin. No tenia la connotació que té ara. Incluso el programa de gags humorísticos de Polonia daba a entender que era cosa del señor Rufián, que había actuado al margen de Esquerra Republicana. ¡S'ha d'eixamplar la base! ¿Habéis acabado ya? Pues ahora me toca a mí. ¿Tú también vols eixamplar la base? No, no, no. Yo vengo a eixamplar la distancia entre socios de gobierno. Observad y aprended. Y a mí me cuesta creer que una intervención de esa contundencia, respondiendo a una pregunta de un, entre comillas, periodista, al que habitualmente Esquerra Republicana no suele contestar nunca, como es don Javier Negre. La pregunta és de Javier Negre, un periodista vinculat amb la dreta més dreta. Sorprenen més encara tenint en compte que la pregunta li feia Javier Negre. Javier Negre és un periodista proper a la ultradreta. Accepta
la pregunta d'un dels periodistes més foscos de la dreta més extrema que hi ha a Espanya. Em sorprèn que en Rufián, que va assegurar en aquell mateix atril que mai contestaria A un periodista concret, no? Ell és el... Javier Negre. És que la pregunta l'hauria pactat en Javier Negre, en qui Rufián ha tingut algunes sonores enganxades. Te ha sido muy crítico con la presencia de Sarkozy, un condenado en la convención del Partido Popular. No participamos de burbujas mediáticas de la ultraderecha. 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 I ja li va, ja, més d'una pregunta, sempre aprofitava per preguntar-li, i ja li va explicar que ell no formava, que no pensava donar... Bueno, va fer també una parrafada molt contundent per dir-li que no li diria res i que mai el contestaria. Casualment, ahir el va contestar. Me parece extraño que no partiera de una idea preparada desde casa de decir, cuando pregunten por el tema de Rusia, voy a decir esto. Y me extrañaría mucho que esa estrategia de soltar eso se hubiera hecho al margen de la dirección de Esquerra Republicana de Cataluña, a la que el señor Rufián representa en el Congreso de los Diputados. Sí, te oigo.